Clar, això ah, no m'agradaria. Ah. M'agradaria doncs, sentir doncs que trenqueu els papers i ho feu sense mirar. Molt bé, doncs així serà. Un, dos i tres. Aquest cargol salva el... Ah, és ja. Capítol 7. Versió revisada. Elvis és viu. Hola, sóc l'Eva Cargol i tinc una missió importantíssima. He de salvar el món i tinc uns marcians que col·laboraran ara amb mi. Però abans necessito l'ajuda de la impressionant Lady Gaga. Hello! Hello, Lady Gaga. You're lovely, darling. Come on, anem amb mi. Viatgem cap a la casa del mèdium. A volar! Hola, hola, sí, sóc... Carai, quina veu més profunda. Sí, sí, podem començar. És que tinc molta pressa, hem de salvar el món. Necessitem... Veig en els teus ulls. Vols convocar Elvis Presley? Sí, sí, sí. Ets una bona mèdium. Sí. Què hem de fer? Seure. Tanca els ulls. Tanca els ulls, sí. I fer. I? Om. Om. I ara Elvis va venint, el sento amb mi. Vaig venint, sí, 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 sí. Quina gran font d'inspiració. Elvis, qui li vulgui preguntar coses que tiri mi. Elvis, sóc Lady Gaga. Quanta laca et posaves al cabell? És que és un dubte que em col·lapsa cada matí. Tres hores de laca. Aleshores, la dona amb veu d'home, que pregunti. A veure, necessito que facis una versió de l'Space Oddity amb la Lady Gaga. Tu creus que és possible, això? Jo crec que això és molt absurd. Aquest tema no el conec, de l'Elvis. El posaré la meva propera cançó. Bé. Marxeu volant. Elvis està vivo. Roger, què t'ha semblat l'experiment? Bravo! Bé, no sé si t'ho has passat tan bé com nosaltres. Jo, com tenia una frase només, m'ho he passat molt bé, però... Sí, sí, perfecte. Molt millor. No, molt millor, no? Molt millor. Bé, doncs, jo crec que ens quedem amb la frase, molt millor. Sempre aprenem coses. No, això crec que no ho podem millorar.